Grècia, en Roma, el cristianisme. Un emperador va fer realitat aquest somni. Amb vostès, Carlemany, l'home de la barba florida. Jo no tenia aquesta barba. No va ser la llegenda, perquè les seves obres van ser tan florides que el volem representar a vostè amb aquesta barba florida. Jo desitjava un continent culte i cristià, culte i cristià. I això de la cultura, emperador, com ho explicaria? Oh, això és del llatí colere, que vol dir conrear, conrear, noi. L'interior, l'interior, l'esperit, ei, i allà es torna la bellesa i posteriorment és rica, plena, artots, gran. Això és molt maco. I si és gran, reflecteix a Déu. Oh, que bonic el que vostè ha dit. Llavors reflecteix a Déu i a més ens permet tocar a Déu, no? Això! I com ho va fer vostè? Jo vaig cridar a tots els savis estudiosos i doctes que hi havia. Hola, tots! Tots! Buas, però tots són molts! Sí, sí, ha sentit vostè de l'Alcuino de York? Sí que he sentit parlar d'Alcuino de York. Diuen que és l'home més savi del seu temps. Doncs aquest, què fas aquí? No, no, és que l'estic posant bé la barba. Ah, vale. Aquest està allà. Ei, l'Alcuino. L'Escoto. Tots allà. Ha sentit de la universitat? Home, de la universitat és la cuna de la instrucció. Oh, la van crear nosaltres. Va. Sí, sí, sí. Ha sentit vostè de la teologia, la filosofia, la retòrica, la gramàtica, l'aritmètica i la cal·ligrafia? Sí, clar, però he sentit parlar de que vostè no se li donava massa bé la cal·ligrafia. Oh, cert, és cert. Jo en sortien gravatos, no és, eh? Era fastigós. Potser és que vostè tenia dislèxia. Què? Qui és aquesta? A cara em veia. No, no, no és cap enemic. És una enfermetat que s'ha diagnosticat recentment. Hola, potser jo... Sí, sí, però bueno, no ens preocupem ara d'aquest tema. I vostè va conrear, com diu, un imperi que va anar des del Mar del Nord fins a la Mediterrània, no? Sí. I que va tenir una incursió molt important en la península ibèrica, que va ser Girona. Oh, Girona! La fidel Girona! És maca la ciutat, eh? Sí, és maca. I li diré que té un record molt, molt especial pel seu emperador, pel Carlemany. Oh, ja tinc de tot, eh? Allà tinc la seu, hi ha la torre i l'espasa. L'espasa sí que diuen que està fent un viatge fins al centre de la Terra. Això és el que diuen, això. I a fer, va ser fidel. Però d'altres no. D'altres no. Altres no van ser fidels. No. El Ganelón, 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 Ganelón! Què vas fer, Ganelón? Què vas fer, Ganelón? Ens vas trair! I allà, Roncesvalles, el meu exèrcit va ser traït i atacat! Va ser traït i atacat i allà va ser on va perdre la vida el Fidel Rolando. Ai, fill meu! Hagués morit jo en lloc teu.
Ah, Rolando, Rolando. I la seva espasa sembla que va quedar enganxada a la roca. Sí, està esperant que la lliderin. Sí. Qui serà? Qui serà? Qui serà? Seràs tu? No, jo ja no. Qui serà? Qui serà? Miri, l'alliberador que l'alliberi, bon alliberador serà. Oh, clar, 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 clar. Senyor emperador, vostè va ser nomenat emperador pel Sant Pare. Oh, sí, sí, coronat. Sí, després el bisbe de Girona, en el 1300, va declarar que vostè era sant. Oh, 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 oh. I, però, posteriorment el Sant Pare va dir que no, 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 no. Ai, les noies, les noietes, tantes, tantes, tantes. Bueno, ja es va penedir vostè i ja es va confessar. Oh, clar, clar que vaig confessar, clar que vaig confessar. I ara estic content. A la glòria! A la glòria del cel, molt bé. Bueno, emperador, i diuen també que vostè té a que veure amb el camí de Sant Jaume. Jo no, jo no. Diuen, però no és, és llegenda. Però aquest camí... Sí, va ser molt important per la unitat d'Europa, perquè van viatjar molts de tota Europa per anar al sepulcre de l'apòstol. Bé, vostè va fer un gran esforç i es va envoltar de les persones més sàvies de totes. Sí, jo se dedicava a temps, a s'escoltar. Entre tots vam fer una Europa que pensava, eh? Això és important, nois. Bé, però emperador, sembla que Europa ja no és tan cristiana com abans. Oh, torna, torna, torna. Europa ha de ser cristiana, ha de mirar cap al cel, si no, no serà gran, no serà gran. No us deixeu enganyar, no sigueu tontets, estudieu, estudieu, seguiu el Crist, ell té la clau de la història i de la vostra felicitat, encara que de tant en tant us pugui apretar una mica la moral. Com va passar amb mi, clar. Ah, Jesucrist, és la solució de tots. Europa, torna, torna. Tornarà a Europa fins una altra. Adéu.